Si heu arribat fins aquí, sou a la Casa Sonora del GentMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores del principal operador de transport públic de Catalunya, que opera el metro i el bus de la ciutat de Barcelona, així com el telefèric de Montjuïc, i que presta servei a altres 10 municipis de l'àrea metropolitana. Des d'aquest videopodcast que l'equip de comunicació interna hem preparat, abordarem temes de principal actualitat per la plantilla de TMB, temes que puguin afectar el dia a dia dels treballadors i treballadores o bé dels serveis de la companyia. Comencem! Estrenem aquest videopodcast amb un tema que ens pot afectar a qualsevol persona en actiu laboralment, els accidents in itinere. I per fer-ho tenim amb nosaltres en Sergi Martínez Peña, que és el coordinador del Centre de Referència de Prevenció de TMB i de TV. Sergi, gràcies per ser aquí, per participar de l'estrena d'aquest videopodcast i, sisplau, ens pots explicar de tu? Gràcies, Albert, per convidar-me, primer de tot. Doncs mira, jo sóc el Sergi, formo part de la companyia des de fa 5 anys, i, bueno, tinc dos nens que juguen amb vol, tots dos. Els meus hobbies i les meves passions, principalment, doncs, són acompanyar-los allà on van a jugar, vale? I després, per altra banda, doncs, per desconnectar la feina i desconnectar una miqueta de tot i treballar tranquil·lament el cap i les idees, doncs, m'agrada sortir molt en bicicleta. I entrant en matèria, comencem ja. Què és un accident in itinere? Doncs un accident itinere és aquell que recull la Llei General de la Seguretat Social i que ens indica que és aquell que es produeix en el trasllat d'un treballador de casa seva a la feina o de la feina a casa seva, sempre i quan no hi hagin interrupcions que desviïn, doncs, aquestes trajectòries habituals que emprenem per anar a la feina. I quines poden ser les principals causes dels accidents in itinere? Doncs mira, Albert, ara mateix doncs, teníem unes casuístiques molt, molt determinades, com poden ser l'excés de velocitat, com poden ser l'aparició d'animals, d'éssers vius a la via, com malauradament la gent que vivim fora de la metropolitana de Barcelona, doncs hem tingut un increment amb els casos dels ports senglars. Hem tingut un augment dels accidents per aquesta tipologia de sinistre. En diuen accidents cinegètics, no? Correcte, efectivament. I després aquí doncs, tenim doncs, un altre aspecte, una altra casuística que ha augmentat els accidents de dinere, és els vehicles de mobilitat personal. Vale? L'augment d'aquest vehicle de mobilitat personal per traslladar-nos d'un punt a l'altre a l'àrea metropolitana o de la ciutat doncs, també ha augmentat en el número d'accidents. Quan parlem de vehicles de mobilitat personal ens referim a patinets, a bicicletes, etc. Seaways, etc. I ens pots ajudar també a posar dades? Quines dades, quina accidentabilitat hem tingut l'any passat? Doncs mira, en números totals, si parlem en números totals, diferenciem transports de Barcelona, vam patir un total de 78 accidents in itinere, i Ferrocarril Metropolità de Barcelona va patir un total de 40 accidents in itinere. Aquests són els números globals de l'any 2022. I a nivell d'evolució, hi ha hagut una evolució en positiu o en negatiu? Doncs mira, aquí tenim, malauradament tenim les dues evolucions. Ens agradaria que fos una evolució positiva en el cas de les dues empreses, però mira, en el cas de Ferrocarril Metropolità de Barcelona aquesta evolució sí que ha sigut positiva. Vale? Hem tingut un índex d'incidència que s'ha reduït en 3 dècimes, i en el cas de transports de Barcelona, doncs, malauradament ha augmentat. Vale? Estem per sobre de l'1,15% d'índex d'incidència i ha augmentat doncs, gairebé 4 dècimes respecte l'any 2021. I, evidentment, aquests accidents deixen unes conseqüències, les principals individuals per a la persona, i segur que tu has vist casos d'aquests que recordes, no? Ens en podries explicar algun, sisplau? Sí, doncs, mira, malauradament, doncs, sempre darrere d'un accident hi ha una investigació, no? Per part del servei de prevenció, en aquest cas, doncs, i malauradament tenim casos doncs, que no només són els danys físics, sinó els danys psíquics també, perquè hi ha un procés, moltes vegades, mal vist, de culpabilització pròpia d'aquest accident que hem patit, que hem sofert. I després, doncs, malauradament, també hi ha uns danys personals. No? Jo recordo moltes anècdotes parlant amb companys i companyes que han tingut un accident, que els hi truques. I recordo molt, molt especialment un company que em deia, diu, Sergi, és que després de l'hospitalització, després de la rehabilitació, ara continua un procés de rehabilitació, és que arribo a casa i sóc dependent totalment. Diu, perquè és que amb la meva relació que tinc, no puc ni aixecar-me del sofà. O sigui, m'ha d'ajudar la meva dona a fer tot. I també hi haurà unes conseqüències a nivell de material i a nivell de col·lectivitat, no? Sí, clar, evidentment, no? O sigui, tots els
tots els danys materials que doncs, des del vehicle, la motocicleta, el turisme, el vehicle de mobilitat personal, doncs clar, també són uns danys importants que pateix el propi treballador. I tu que n'has vist tants, creus que són fatalitats o que podem evitar-los? Podem fer alguna cosa per evitar-los? Home, a veure, jo principalment, un missatge que crec que hem de tenir tots ben clar és que quan patim un accident itinere, el que no hem de fer és culpabilitzar-nos de l'accident. Vale? Que en moltes situacions m'he trobat companys i companyes que s'han culpabilitzat ells mateixos per com s'ha produït aquest accident. Vale? Un accident moltes vegades és un cúmul de moltes causes. Vale? Llavors, el que és important és no culpabilitzar-nos, esbrinar les causes que han portat a terme que hàgim tingut aquest accident i un cop esbrinar les causes, adoptar les mesures preventives perquè no es torni a repetir. Això és el més important i és el que hem de prendre conscienciació d'això, no la culpabilització. I com a companyia, què estem fent per intentar minimitzar els accidents in itinere? Doncs mira, Albert, això és un tema que va sorgir l'any passat, fruit de l'anàlisi mensual que portem amb els comitès de seguretat i salut de bus i amb el comitè de seguretat de metro, i creiem necessària la sensibilització de tothom. Vale? Des de la direcció fins als treballadors, passant per la cadena de comandament, és un tema de sensibilització per part de tots, perquè al final tots ens desplacem de la casa a la feina i de la feina a casa. I vam agafar el pla de desplaçament que es va fer l'any 2019 i el que hem fet és intentar baixar-ho a terra, baixar-ho, o sigui, treballar-ho a camp, treballar-ho amb els desplaçaments habituals, treballar-ho amb vosaltres, amb comunicació interna, per poder fer una sèrie de una campanya de sensibilització per tal d'ajudar a conscienciar-nos tots d'aquest risc que patim sempre que ens traslladem de casa a la feina o de la feina a casa. I a títol individual, què podem fer nosaltres com a persones? Bueno, principalment, aspectes molt importants, no? O sigui, part d'aquesta conscienciació pateix sol de nosaltres mateixos des del punt de vista de conscienciar-nos de complir les normes de trànsit, no arriscar en aquelles situacions que arribem una miqueta tard a la feina i... Vale? O sigui, vivim en un món que va molt de pressa, vivim en un món que moltes vegades el fem anar nosaltres mateixos de pressa i el que hem de fer és fer les coses bé. Fer les coses amb calma, o sigui, traslladar-nos amb calma, o sigui, aquesta situació de tensió, de crispació que hi ha, deixar-la de banda i quan estem davant d'un vehicle, damunt d'un vehicle de mobilitat personal, quan estem caminant, quan prestar atenció al que estem fent per arribar al nostre centre de treball o arribar un cop finalitzada la jornada de treball a casa. Doncs jo crec que amb tot això ja en tenim prou, Sergi. Moltes gràcies per participar d'aquest videopodcast. Properament, el proper capítol el farem amb el Javier Samos, un company del CON de Zona Franca, un mecànic que va tenir un accident d'excés de velocitat i que ens explicarà la seva pròpia experiència. Gràcies per ser aquí i ens veiem a la propera. Moltes gràcies per convidar-me, Albert. Gràcies. Moltes.